Cada matí, aixeca't amb la Municipal de Terrassa. A 8:45 del matí, primera hora, amb Francesc Novell. I si et sembla, anem a la tele i saludem a Marc Larroya, que aquí sí que sentirem continguts de qualitat. Aquí hi ha nivell. Sí. Per això anem a pujar el nivell. Marc Larroya, què tal? Bon dia. Bon dia, com esteu? Molt bé. I tu? També. Sí. Preparat per una nova setmana per veure molta tele. Bueno, com portes la teledicció del cap de setmana? Bé? Bé, ha estat un cap de setmana bastant tranquil, la veritat. Millor. Sort. Ho celebrem. Bé, ja venim d'una setmana de l'estrena del Llop, aquest programa doncs, que se n'ha parlat moltíssim i que, de fet, també ens en vols parlar, no? Sí, perquè... Sí, escoltem la sintonia del Llop. Digues. Sí, perquè justament fa una setmana no vam comentar que... No, jo vaig dir, tinc dubtes de com pot funcionar això, no? Perquè vam comentar que era un programa una mica més de càsting, com els que teníem ja vistos, però la veritat és que poden estar molt contents perquè va ser l'espai líder, amb més de 300.000 espectadors, i a les xarxes els missatges va ser unànim. La veritat que va enganxar molt, va agradar molt. No van dir missatges com ja tocava un programa de televisió descentralitzat, on també s'escolten diverses fonètiques del català. I és cert, no?, el fet de que els càstings eren a Cervera, no?, a diferents municipis de les 4 demarcacions, que la setmana que ve també es farà parada a Manresa i Olot, doncs va ser un punt a favor. També, no?, que fos potser una obra de teatre com Terra Baixa, va ser un dels punts que potser una cosa que no havíem vist molt cantants, molts allò, no? Potser el Got Talent, a veure quin fa l'actuació més estranya o quina filigrana, no? Però en canvi una cosa tan nostra no l'havíem vist mai, jo crec que va atrapar molt. Jo crec que la crítica també que s'ha vist d'algú que deia lo dels càstings, no? I, ostres, sobre saturació de càstings, crec que vaig sentir a la ràdio, potser ve donada d'això que dius, no? D'altres programes, no?, que han ofert càstings i càstings a dojo, i aquí com que són 4 punts, diguéssim, on han fet els càstings i ja venien d'una preselecció de 1.500, crec, recordar, Marc? Sí, exacte. Llavors ja, d'alguna manera ja veus un nivell, no? Ja està, ja tret d'algú, no?, que deuen colar per donar una mica d'avís televisiva, no?, per interès televisiu, perquè no deixa de ser un programa, però, bueno, passa bé. De fet, és un programa que passa bé i que, de fet, van dir, i tu seràs millor, Àngel Llàcer crec que ho va dir, que cada programa serà diferent, no? Sí, de fet, en el següent podrem veure la segona part del càsting i a partir d'aquí es passarà a la segona fase, no? El tercer programa serà la segona fase, que serà en un laboratori on es configurarà un grup de 33 candidats fins que escolliran els 11 finalistes que faran l'obra de teatre. A mi em fa patir això, Marc, perquè quan hem de fer selecció penso, ai, que els hi sobrarà gent. Perquè, clar, de fet, em van deixar més d'un al llim, no? Allò que vam dir, mira, m'ha agradat, però et deixo al llim, perquè és allò... Que ha de ser xungo, això, Ha de ser xungo ser jurat de dir, no pots dir tots que sí ni tots que no, perquè, clar, també si dius que no et queda sense ningú. Bueno, en fi, el Llop, que has vist el segon programa o no? De moment no. No, aquest no me l'han fet arribar encara. No l'he pogut veure, però serà molt semblant al primer capítol. Aquest. Doncs va, anem a la tele de qualitat. Parlem ara de Sálvame. Sálvame, ven nadando a mí. Bueno, sembla ser, i Marc Larroya m'ho ha fet arribar, que hi ha hagut un poti-poti, hi ha hagut una discussió aquí bastant bestial, que si et sembla l'escoltem, Marc, primer de tot. Molt bé. Porque yo creo que no creo en la vacuna. Porque tú lo digas, ¿no? Perdona, ¿no me has preguntado? Y yo te digo porque tú no lo crees. Pues ya está, me estás preguntando, es que, claro... Pero es que estoy flipando, ¿vale? Bueno, es que estoy flipando. Bueno, pues ya está. Es que estoy alucinando. ¿Por qué no perdona. creo yo en la vacuna? Bueno, són Paz Padilla i Belén Esteban, que estan aquí discutint sobre el tema de la vacuna, no? Que sembla ser que va crear bastanta discussió, tanta que la Paz Padilla em sembla que va marxar, no?, del plató. Exacte, va acabar abandonant el programa. És que, de fet, era com un caldo de cultiu, no?, que es venia ja plantejant, perquè la Belén Esteban va ser una de les més crítiques, que no sé si us recordeu, que just abans de les campanades, la Paz Padilla va fer un Instagram amb l'Ànica Artiburu, la que les fa a la U, i amb la Maria del Monte, que les va fer a Canal Sur. I va dir, no, allò perles de, no?, com va dir Oritron, Spider, que el virus entrava per la ventana, o que les vacunes ja no servien per res. I una de les més crítiques amb això va ser precisament la Belén Esteban. Aleshores, clar, al moment de quan es retrobessin al plató,
no, era allò, aviam què passarà ara, i a més, la Belén Esteban deia, i jo no me penso callar, no? Jo penso respondre el que penso tal qual, i realment va ser així. Sí que haig de dir que ella anava amb un to de conciliador, no? Vull dir, tot i que li deia, jo mantinc la meva posició, doncs jo t'entenc, Paz, no sé què, la Paz realment va allò com... No sé, era una situació una mica estranya. Però, escolta'm, tu no creus que tot això és teatre fictici? De dir, m'aixeco per... Som punyeteros aquests del Sálvame. Sí. Hi ha una part que sí, però clar, penseu que amb aquest tema de les vacunes juguen una mica amb foc, perquè molts espectadors i fins i tot amb el temps que correm, ostres, dir que les vacunes serveixen per res, et pots jugar pràcticament al lloc de feina. De fet, la Laura Fa, que també és col·laboradora del programa, el divendres va dir, vés a saber si torna. I a més que la pròpia Paz li havia dit que a ella no li agrada presentar el programa. Opa. I que de fet això podria portar moguda i fins i tot acabar desapareixent de la presentació. Jo ho dubto, perquè també, evidentment té un contracte fix, la Paz Padilla, cobren molt bé i s'acaba de comprar una mansió. O sigui que... Passa que sorprèn perquè dius, ostres... Sí, però, Marc, també he llegit que la Belén Esteban diu que li queda poc i el Sálvame. Això ja ho fan, que marxen, tornen... Sí, aquestes coses ja... Sí, ho va dir el dissabte, va dir, jo ja me queda poco. Ella està amb los sabores de l'Esteban, les patates fregides, i em sembla que ja pot quedar tranquil·la. Jo, tot això, per molt que tu ara em vulguis convèncer, jo crec que ja estava escrit que la Paz Padilla s'aixecava i se n'anava, així de clar. Totalment teatralitzat. Però igual ho han provocat perquè acabés marxant Paz Padilla. O sigui, ja saben els punts febles de cadascú. Exacte. I los ataquen perquè marxi. No? Si jo t'ataco tu, ets capaç d'aixecar-te i marxar. Ho saps perfecte. I tu, mira, Marc, tu no ho saps, però el Francesc Novell ha marxat d'aquí a l'estudi Plató. No, va ser una intentona. Perquè vam amenaçar que trucaríem a Cadena Ser a Ràdio Barcelona, va ser. A Ràdio Barcelona vas aixecar i vas marxar. Vas fer un Paz Padilla. Bueno, escolta... Segur que també era una mica ficcionat. Sí, i tant que sí. Escolta, el que no es troben amb aquest entrar i sortir, bueno, sí, tot i que es mouen bastant, és el planta baixa, que al món de la tele tenim una entrevista amb Ricard Ostrell, no? Heu pogut parlar amb ell? Doncs sí, amb motiu dels 500 programes que va fer aquest dijous i 1.500 hores en antena, doncs vam poder entrevistar el Ricard Ostrell, que vam comentar una mica com funciona el seu programa, que de fet s'ha consolidat al voltant del 14-15%, no és líder, qui guanya encara és l'Anna Rosa, entre d'altres per tots aquests embolics que ara parlàvem, que col·labora a la Rocío Flores, etc. El Ricard ens va dir, contra això nosaltres no podem lluitar, és una cosa on no hi entrarem ni hi podem entrar. El que sí que han fet és una aposta pels successos, no? Que també és una cosa que té molt l'Anna Rosa i que a TV3 s'havia fet poc. Jo crec que a partir de Crims, no? Es va creant també com... que la gent... ben fet, això es pot fer a TV3 i a la gent li agrada. Aleshores ha estat una de les apostes que han fet pels successos. Sí que ara guanyen el Ferreres ja, no? Perquè és a dir, quan van començar el programa, aquella franja era un desert a TV3. Si us en recordeu, que eren rodes del 324. Sí, que... Bueno, i ara almenys estan allò... Es disputen la franja amb l'Arguiñano i l'Anna Rosa. I que recordo també... 14-15 està bé. Recordo l'inici de Planta Baixa que Ricard Ostrell deia que defugia, o sigui, que no volien tenir convidats, que volien que fos un programa de col·laboradors, que hi hagués opinió... Però, mica en mica, clar, tal com va anar la cosa ha anat canviant. Exacte, l'actualitat... Exacte, va haver de... Recordo que no volia tenir tertulians, que no volia ser allò com que tots els programes, sobretot TV3, era una època que estava tot... Està molt saturat. Tot saturat de tertulians i política. Clar, fer-ne un mes, però sí que al final la tendència et va portant algun tertulià una mica més dissimulat, però ho ha anat incorporant. El va filtrant. Però a mi em fa gràcia aquest programa, perquè alguna vegada l'he vist, que, per exemple, connecten amb la col·laboradora corresponsal de Madrid. Hi ha algun acte a Madrid, aquesta corresponsal fa un minut de crònica sense cap convidat, sense cap pregunta. Qui diu Madrid diu València, qui diu València diu Barcelona, qualsevol cosa. Té repartit una sèrie de col·laboradors que són periodistes, que fan les intervencions sense tenir cap protagonista al respecte. Això em sobta, no? És un programa informatiu, però no ho és. Sí, intenta una mica tenir un to d'entreteniment, trencar una mica, és un equip jove també, que ha fet una de les coses que ens va dir també, no? Perquè li vam comentar, fer un programa dedicat a un tant de públic jove en una franja on és sobretot gent gran. I ens va dir que a la gent gran li agrada estar al dia, que li agrada veure's una mica també com pensen i què fan els joves.
Però, bueno, sí, intenta trencar una mica l'estil i cares que sempre estàvem acostumats a TV3. I de moment, bueno, ho van aconseguint, estan allà, no? El 14-15%, bueno, veurem com van evolucionant. No, i que han aconseguit generar notícies, no?, que han servit per l'informatiu. Vull dir que, d'alguna manera, diu que és un programa d'entreteniment, que no és informatiu, però, escolta, tampoc no està pensat per la franja només. O sigui, sí que és veritat que es pot veure per la tele, però sí que està obert a qualsevol hora del dia, no?, que ho pots seguir per xarxes. Marc, ens n'anem de TV3 a Telecinco un altre cop, perquè vam sentir aquesta senyora, a veure si la reconeixo. Mira, escolteu. Escucha, y de Chelito, que ha sido una amante mía, sabe muy bien cómo cocino. De maravilla. Y las cosas que le he hecho en la cocina. Lo demás no lo reservamos. Entre ellas la paella. Oye, una cosa. Vam sentir a Bàrbara Rey i també Julián Muñoz, no?, que ens el serveixen fins a la sopa a Telecinco. Bàrbara Rey deixant aquests titulars, Julián Muñoz no hi té res. Però què els hi passa a aquests dos? Aviam, que són notícia? Doncs mira, la Bàrbara Rey va tornar... Això va ser la convidada del dissabte al Deluxe, i la veritat és que no va dir res. És l'enèsima vegada que la conviden, no?, amb el ganxo del rei emèrit. Té mèrit, això. Té mèrit. Simplement, l'única cosa que va dir del rei va ser que durant la seva etapa es vivia millor. Sí. I que hauria de tornar, no? Això no ho va dir? Que hauria de tornar? Que això és una frase també molt típica. Exacte, això. Ella no, és a dir, jo crec que s'esperarà allò quan ja vegi que ja està molt malament la cosa, i llavors aquell dia ho cantarà tot. Molt bé. I potser és una mica massa tard. I el Julián Muñoz, què? Igual, no? Igual de lo mismo? Sí. O sigui... Realment va tirar pilotes fora, va culpar a la Pantoja, i a mi sí que em va sorprendre que va parlar del Tribunal Constitucional, no? Que mira. Va dir que en una intervenció, perquè van fer un cara a cara, això ja fa molts anys, el Salsa Rosa, no sé si us en recordeu, que feien els dissabtes, doncs va haver-hi un cara a cara entre el Julián Muñoz i el Jesús Gil, perquè us imagineu. Mare de Déu. Quin nivell. Va rebre una trucada del Tribunal Constitucional i tot perquè l'aturés, i que va acabar intervenint la Fiscalia. Ui. Em sorprèn el Tribunal Constitucional, no?, que veient la feina que té segons quins casos, no?, que es dediqui un dissabte a la nit a fer trucades per parar un programa del cor. Mira, això ho penso a vegades quan sento aquests programes que diuen, sobretot el Sálvame, no? Te voy a poner una querella. Sí. Al juzgado no operemos. Deuen tenir via directa, perquè no. Escolta, pobre Cachuli. Està prim, el Cachuli. Està prim, està gran. Estem a l'últim minut. Està prim, però s'havia de morir, de moment no es mor, Estem a l'últim minut. M'agradaria que em comentessis la davallada que hi ha hagut a 8TV, que ha sigut pels canvis de graella constants. Doncs sí, és a dir, van suprimir el 8 al dia, que el feien de 9:30 a 10:30, perquè no acabava tampoc de funcionar, no? Perquè al final, és a dir, en resumint, 8TV es va presentar com la gran alternativa a l'avorrida TV3, no? Però és que al final la tendència és que tots els programes són pràcticament d'actualitat i política, pràcticament més que TV3. I al final, clar, per fer una còpia vas a buscar l'original, que TV3 té molts més mitjans, perquè al final fan el Directe a Catalunya, és connexió, actualitat, política, doncs ja tinc la Melero. Clar. Després es fan el Catalunya Opina. Després han fet l'espai del 8 al dia, de moment encara no hi tenen res, perquè és el concurs aquell que preparen, que vam dir de les parelles, però el tenen en stand-by. Que pel que ens ha arribat estan tenint problemes amb el cas, vull dir que la cosa s'ha endarrerit, deixem-ho que s'endarrereix. I esclar, mentrestant tenen aquí un 8 que van emetent remissions i clar, els ha enfonsat la prèvia al circ, que és el que millor els hi funcionava. I clar, els deixa per sota de l'1% diari, clar. No, ben definit, els deixa un 8, el 8TV. Un 8. Bueno, Marc, ho deixem aquí, la setmana vinent més. Tu ves mirant tele per nosaltres, que, escolta, ens fas un favor fantàstic, i si en teniu ganes de més, doncs entreu al mondelatele.cat, que allà hi trobareu tota la informació necessària perquè us pugueu estalviar de mirar la tele i estarem al dia. Ja ho faig jo per ells. Clar, exacte, t'ho agraïm moltíssim. Una abraçada, que vagi bé. Igualment, una altra. Bon dia, vagi bé.